per tal de, diuen, refundar el capitalisme. Jo crec que possiblement hi hauria que refundar el socialisme. No refundar-lo, simplement és començar a aplicar-ho com una part del socialisme, perquè a aquesta situació ens han portat les polítiques neoliberals, els famosos neocons, que van dir que el mercat era el millor sistema, l'únic, per tal de distribuir les riqueses del món i fer-nos els rics. Doncs, bueno, probablement al final s'ha demostrat que no ha sigut així. I en aquests moments de preocupació, principalment perquè la crisi sempre afecta als més dèbils, els treballadors i les treballadores. I en Castelló tots coneixereu o tindreu amics, familiars que han perdut el seu treball. S'està produint la situació que en Castelló hi ha treballadors i treballadores que no coneixien el que era entrar per la porta de l'oficina del nen. I ara estan fent. I és molt dur. I en els últims mesos més de 2.500 treballadors han perdut el seu treball per expedients de regulació. I més de 2.300 estan en procés de suspensió. Alguns d'ells ja la segona suspensió del seu treball i possiblement no se podran incorporar al seu treball perquè el seu empresa tanca. Per tant, és un moment de molta preocupació. I en aquest moment calen moltes receptes, però principalment dos. La primera, compromís. El compromís en els més dèbils, que són els que més estan patint aquesta situació. Perquè a més no l'han provocat ells. Aquesta situació no l'han provocat els treballadors i les treballadores. No l'han provocat perquè en els últims anys reclamàvem increments salarials que duplicaven l'IPC, ni ens havíem tornat botxos, ni reclamàvem coses que estaven per damunt de les nostres possibilitats. Aquesta situació l'ha provocat exclusivament l'avarícia d'alguns, que han pensat que podien continuar omplint-se les butxaques mentre es diuen que quan més rics se feren ells, més rics es farien nosaltres. I al final no ha sigut així. Per tant, cal compromís en els més dèbils. Per tal d'atendre a tots, evidentment. Atendre els bancs també, que també són importants, perquè el sistema financer és fonamental per a garantir el manteniment del sistema. Però també atendre els més dèbils. I per supost, això significa també donar la cara. Donar la cara per tal de reclamar que canvi el sistema econòmic. En Nova York el dissabte, però també en el nostre país i la comunitat valenciana. A més, la comunitat valenciana és una de les comunitats que està patint principalment l'actual situació. Perquè el nostre model difícilment, com tots sabeu, se sostenia fonamentalment en la Constitució. Per això calen dues coses. Compromís i donar la cara. Plantejar propostes. Propostes per tal de canviar el model productiu. Propostes per tal d'ajudar els més dèbils. Jo crec que aquestes dues paraules, perquè no vull parlar més de la crisi, jo crec que aquestes dues paraules, i aquests dos conceptes, i aquests dos valors, també se reflexen en la personalitat de Francesc. La primera, el compromís. Jo crec que ell sempre ha tingut un compromís més que polític, social. Perquè a partir d'aquest compromís social, d'aquesta preocupació que els més civils, sorgeix el compromís polític. I sorgeix la necessitat de participar en la societat per tal de canviar-la, per tal de millorar. I aquest compromís comporta donar la cara, assumint que potser te la podem trencar, dialècticament parlant, evidentment, encara que avui sempre, no sé si últimament tindria interès o voldria que fora més enllà del trencar la dialèctica. Però comporta assumir riscos necessaris. Perquè per canviar les coses hi ha que donar la cara. Hi ha que dir, jo vull canviar les coses. Aquestes són les meves propostes. Això és el que vull fer. Això és el que vull canviar. I jo crec que això que ho representa Francesc. Compromís i donar la cara. Per tant, jo crec que des del compromís que portes tenint des de fa molts anys, deixis el valor de donar la cara sense tindre por a que te la trenquen, perquè antes que estàs la raó, perquè antes que estàs defendent els més dèbils, jo crec que això és un dels valors fonamentals per tal de construir el present i el futur, per tal de canviar moltes coses que no funcionen en aquesta província.